realment avui el que presentem és un instrument que em sembla molt útil, no? Un instrument que és això que comentàvem abans, no? Un contracte amb la societat, i que a nosaltres ens col·loca molta pressió, però és que per nosaltres exercir el govern de la ciutat és precisament això, és aquest compromís amb la gent, i que hem de fer els esforços per poder tirar endavant tots aquests aspectes que surten en el pla de mandat. I hem d'aconseguir que aquesta brújula, que podeu veure a la portada, doncs ens porti al port d'una ciutat millor l'any 2030.